A dia d'avui el que esperàvem del Partit Popular hauria sigut una reacció molt més contundent cap al president de la Diputació, demanant-li la dimissió immediata o el cese immediat. Ho esperem encara del senyor Camps i està clar que el que sí que tenim és que aquestes corrupteles i irregularitats no responen a noms concrets, sinó ja s'ha vist que impregnen les arrels de tot un partit, que és el Partit Popular, ja dic, en una gestió en entredit i també en una qüestió que nosaltres considerem que és prou greu, que és en un suposat finançament irregular del propi partit en les eleccions. Nosaltres cap a això diguem no, diguem que nosaltres no tolerem, no justifiquem i no som els que, com fan altres, apliquen el mutisme, en aquest cas el Partit Socialista, i els dos grans partits, la fórmula de i tu más. És a dir, aquí el Partit Popular i el Partit Socialista el que està dient és que sembla que tot val i que en definitiva qui governa ho farà. Doncs nosaltres serem els que no ho permetem això i lògicament ni ho argumentem ni ho justifiquem i diguem no clarament front a la corrupció.